donem pas a introduir, a obrir esta segona xerrada del cicle Conferències de Veritats i Mentires sobre la crisi mediambiental. Avui, bueno, després de l'última que vam tindre, la visió sobre la disponibilitat de combustibles fòssils era negativa, tenia que dir-ho, bueno, pues, jo crec que el primer que ens plantegem és si les renovables realment són una alternativa factible. No? I la segona xerrada d'aquest cicle de conferències va precisament en este aspecte. No? Intenta cobrir, bueno, pues, donar una pinzellada a veure quines opcions hi ha. Bueno, la presentació, bueno, el ponent és Oriol Gomis i bueno, se dice la paraula a Héctor Beltrán, que el coneix molt millor que jo, segur, per a fer la introducció de bueno, pues, una mica més de... Molt bé. Doncs gràcies, Sergio, per presentar el ponent d'avui. Voldria dir-vos que el doctor Oriol Gomis Bellmunt és enginyer industrial per la Universitat Politècnica de Catalunya i doctor en enginyeria elèctrica també per l'UPC. Des de l'any 2004 forma part del Departament d'Enginyeria Elèctrica d'aquesta universitat, on és actualment professor i membre del grup de recerca CITSEA. A més, des del 2009 al 2016 també va col·laborar amb l'Institut de Recerca Energètica de Catalunya, on va ser líder del grup de sistemes elèctrics. Va ser un dels cofundadors de Tecnosea, una empresa spin-off del CITSEA, i de l'empresa AirRoots Analytics, creada recentment. Des del 2021 és fellow member de l'associació IEEE, molt important en el nostre àmbit de l'enginyeria elèctrica, i de fet jo diria que en l'àmbit de l'enginyeria elèctrica es tracta d'un dels investigadors més importants que tenim al nostre país, amb més de 300 articles científics publicats entre revistes i congressos internacionals, i amb un índex H de 57, que em sembla en el nostre àmbit d'enginyeria elèctrica és una autèntica burrada. Per tant, és un plaer, pense, per a la UGI poder comptar amb la seva presència en aquest cicle de conferències i també ho és per a mi especialment com a membre de l'àrea d'enginyeria elèctrica de la nostra universitat. I volia agrair a Oriol la seva predisposició a acompanyar-nos en aquest cicle i bé, estic esperant a veure què ens conta per poder debatir. Això seria. Molt bé, doncs moltes gràcies a Sergio i Héctor bueno, primer que tot per convidar-me a participar en aquest cicle de conferències, que realment plantegeu unes preguntes molt bones, no? I crec que és una iniciativa molt bona, no? Des de les universitats, no? De fomentar aquest debat d'una manera àmplia, no? Convidant gent amb diferents perspectives de diferents llocs i bueno, per debatre, no? Al final la universitat també és un lloc per fer aquest debat, no? I per veure quins punts de vista hi ha i com ens en podem sortir, no? com a societat d'aquesta crisi que ja tenim. No? Llavors, bueno, gràcies per la invitació. M'hagués agradat venir a Castelló, a la Universitat Jaume I, perquè no, entre altres motius, perquè no he pogut estar mai i estem molt a prop i m'agradaria alguna vegada venir, però bueno, espero tenir alguna altra oportunitat encara que no sigui aquesta. Respecte a la presentació que volia fer, estic compartint pantalla, suposo que ja l'esteu veient. Bé, és, com ho deia abans, no? Són unes preguntes molt, molt potents que feu, que són temes de debat, jo crec, molt interessants. El que jo intentaré fer més que respondre les preguntes, que no estic capacitat per respondre-les de manera categòrica, no? Abans ho dèiem una mica la prèvia, a començar aquesta sessió. Sí que puc donar una mica el punt de vista del nostre grup i del treball que estem fent i veure una mica doncs, bueno, com des de la nostra perspectiva veiem aquest tema. No? Però, clar, evidentment, el sistema energètic, la transició energètica que volem fer, segurament requereix de molts punts de vista i tenir en compte moltes coses. I en el meu cas, l'enginyeria elèctrica, no? és una de les parts, per nosaltres molt important, però no és l'única, no? que juga aquí un paper important.
Però bé, per això mateix ho esteu fent de la manera que ho esteu fent, no? Convidant diferents gent amb diferents perfils i diferents punts de vista i segur que d'aquesta discussió surten coses interessants. Sí, sí que us volia dir que m'agradaria al final de tot, potser algun dia parlar amb vosaltres i veure quina conclusió heu tret de tot el cicle de conferències, perquè crec que aquesta és la segona. La primera, doncs, ja em comentàveu, no? Que hi ha una mica, doncs, que era una situació bastant complexa, no? De cara al futur dels hidrocarburs. I, bueno, doncs, no sé, sí que serà interessant també potser després veure una mica quines conclusions s'ha arribat. Però bé, anant ja a la meva presentació, la pregunta era són les energies renovables al futur. He volgut posar un subtítol i posar una mica la perspectiva nostra, que és reptes i oportunitats per fer el sistema elèctric 100% renovable. O sigui, que segueix sent un títol, jo crec, potent com a inici d'aquesta xerrada, però fent èmfasi en la part que nosaltres treballem, que és el sistema elèctric. D'acord? Per nosaltres, el repte principal de tenir un sistema elèctric 100% renovable, fixeu-vos que poso 100%, podria ser, no sé, 80-90% també, però bueno, si comencem així amb un titular fort, 100% renovable, per part nostra entenem que el repte el tenim nosaltres, el tenim en el sistema elèctric. No? Si volem tenir tot això a la xarxa, pues és un problema principalment d'enginyeria elèctrica, de com tot això pot funcionar. Faré jo la presentació, però al final el que presento aquí és treball de molts companys meus. Aquí estan mencionats, de l'Edu, el Marc, Gia, Carlos, Vinícius, que he agafat directament part de presentacions seves, figures seves i així, i també d'altres companys del grup a l'UPC. Bé, doncs vaig avançant. Bueno, ja ho hem dit, no? Aquesta és la segona sessió, continuant sobre la primera de crisi energètica. I bueno, el que comentava, no? Al final doncs, serà interessant veure doncs, tots aquests punts de vista, no? quines idees donen i quines són les conclusions del cicle de conferències. No sé si hi haurà clara alguna veritat i mentida, perquè a vegades és difícil, no? Des del punt de vista també científic, tenir, almenys veureu que jo no sé, crec que tindré poques veritats i poques mentides, però bueno, sí que alguns punts de vista, no? en aquestes qüestions. Però potser la veritat és molt potent, no? Dir una cosa que és veritat o en tot cas serien les nostres veritats, no? Com nosaltres les veiem. Val. Doncs, bueno, primer una molt ràpida introducció del nostre centre. Nosaltres, com ha comentat Héctor a la introducció, estic a Enginyeria Elèctrica, a l'UPC, a Barcelona. Soc un dels professors que treballem en el centre, en el CIC-UPC. D'acord, aquí tenim una mica d'informació general, però vaja, tampoc cal que entri en molts detalls. Sí que dir-vos que som bastanta gent que estem treballant i que estem en un moment que estem veient que hi ha moltes necessitats, no? Tot el sector elèctric s'està transformant en molts sectors i això, doncs, d'alguna manera per les universitats és bo, no? Perquè hi ha necessitat doncs, de fer recerca i de canviar moltes coses que estaven establertes. En el CIC estem organitzats en tres grups. Hi ha un grup que és el veieu aquí baix, crec que es veu el cursor meu. Sí, no? Hi ha un grup aquí baix que és Mecatrònica Electrònica de Potència, que són els companys que estan més treballant a nivell de dispositiu, de fer convertidors, de fer equips, no? De coses diguem, que funcionin, prototips. D'acord? I també estan ells tenint molts reptes i moltes coses, moltes noves necessitats en el sector. Després estan els companys d'Enertrònica i també Economia de l'Energia, que també estan veient tota la dimensió econòmica, que tenen tots els problemes a la xarxa elèctrica i també com s'ha canviat tot el sistema regulatori, mercats, etc., no? Que també és una part molt important. I finalment estem nosaltres, que jo soc un dels professors que estem en aquest tercer grup, que és de conversió d'energia elèctrica i xarxes d'alterna i de contínua. D'acord? I en aquest tema doncs, treballem una mica en la direcció del que explicaré avui. D'acord? Bàsicament el que treballem nosaltres són xarxes de tot tipus, d'alterna, de contínua, en alta tensió, en mitja tensió, en baixa tensió, una mica ens interessa tot plegat. Per nosaltres la pregunta principal que ens estem fent ara mateix, de la pregunta d'investigació que tenim, és com entendre el sistema elèctric quan està dominat per electrònica de potència. I això pot passar per molts motius, un d'ells és perquè tenim generació renovable. I aquesta és la nostra pregunta fonamental, no? I quasi totes les coses que fem estan relacionades amb aquest segon punt, les xarxes elèctriques amb electrònica de potència.
Després, en el tema de renovables, treballem específicament tant amb l'eòlica com la solar fotovoltaica, com també en la integració a la xarxa de les renovables. I finalment també treballem bastant amb tecnologies d'alta tensió en corrent continu, per interconnexions amb corrent continu, com les que tenim, com les que teniu, per exemple, prop de València amb les Illes Balears, no? Una interconnexió en corrent continu i projecte de fer-ne una segona, doncs, que també pensem que són un habilitador important de la generació renovable. D'acord? Llavors, l'agenda per avui era parlar una mica d'una introducció als sistemes elèctrics moderns. D'acord? A parlar també de quin és el rol i quina és la situació actual que tenen les renovables en aquest sistema elèctric modern. O sigui, bàsicament on estem ara mateix, perquè no és que estiguem començant de zero, vull dir, ja fa molts anys que estem integrant renovables a la xarxa i ha sigut crec que en general el món, si mirem tota la potència que hi ha instal·lada de renovables, doncs, bueno, alguna cosa fem bé, diríem, com a societat també, vull dir que com era el sistema energètic fa 40 anys i com és ara, doncs segurament hi ha alguna cosa que s'ha fet bé, no? Es pot discutir si s'ha fet prou bé i si s'ha fet prou ràpid, però bueno, doncs el que s'ha fet tampoc és menys creable. I després una mica volia analitzar amb quatre passos el tema de si volem tenir un sistema elèctric que sigui totalment renovable, d'acord? Quines són les coses que ens hauríem de mirar. I per la nostra perspectiva, això es pot dividir en quatre passos que veieu que s'estructuren aquí a la sessió d'avui. Primer és veure els costos, o si és competitiva la generació renovable en costos o no, perquè si no ho és, segurament ja no cal passar al següent punt, però veureu que sí que ho és, o sigui que les renovables, a part de ser renovables, són més econòmiques que les seves competidores, inclús abans de la crisi energètica, podríem dir, del gas, petroli i així, inclús abans també ho eren, i ara evidentment ho són per ordres de magnitud. Després, una altra pregunta molt important serà la variabilitat del recurs, perquè les renovables poden ser econòmiques, però veurem que són variables en el temps i que això genera un repte pel sistema energètic, que evidentment es pot resoldre, però bueno, és un repte i veurem una mica com plantejar-ho. Després veurem també els límits que hi ha en la xarxa, perquè encara que sigui variable la generació, si tu pots balancejar-la, doncs això ho podries quadrar, però clar, després necessites una xarxa que et permeti fer aquests intercanvis i en parlarem també, com el tercer pas. I finalment el quart pas, que és que dius, bueno, tenim ja la xarxa pot fer els intercanvis de potència que nosaltres necessitem per tenir el sistema totalment renovable, però la xarxa doncs, ja ens dona problemes més de detall, no? Més d'estabilitat i més de proteccions o problemes doncs, més relacionats amb coses més concretes. Que això és el que nosaltres al final com a grup és el que ens dona més feina. Aquest step 4 que surt aquí és on estem treballant més, on estan la major part dels nostres projectes, però crec que es va parlar de tots els passos anteriors abans d'aquest quart. No? També que en aquest quart hi hauria tot el tema de la baixa inèrcia associada a l'electrònica de potència i les renovables i com fer sistemes doncs, que funcionin amb baixa inèrcia i com solucionar totes aquestes qüestions, que són molt diferents de com era el sistema abans, però tenen solució. Que és un missatge que m'agradaria donar avui, que hi ha aquests quatre passos, però sempre hi ha una solució, de la nostra perspectiva. O sigui que, bàsicament, com a punt inicial també per començar ja entrar en matèria, jo diria que la resposta fàcil a la pregunta és si podem fer xarxes renovables o si la solució són renovables, jo diria que sí, no? O sigui, d'una manera contundent, l'opinió nostra és que sí, podem, les renovables són la solució, clarament, i a més, doncs, les perspectives són que puguem fer un sistema 100% renovable. Això no vol dir que sigui fàcil, no vol dir que sigui econòmic, no vol dir que no requereixi molt d'esforç i molta feina, això no ho estic dient, però la posició nostra és que això és possible i no només possible, sinó segurament és necessari. També parlant aquí amb un públic universitari, crec que també es pot dir que el que és un problema per alguns, entenc que hi ha estudiants també connectats a la sessió, entenc que per vosaltres també és una gran oportunitat i crec que ho hem de veure d'aquesta manera. No? Però, o sigui, pels que estem en el món de la recerca, aquesta transició energètica és una gran oportunitat. Hi ha molta necessitat de fer coses diferents de com es feien abans, per tant, d'investigar noves coses. I també pels estudiants doncs, això és una oportunitat molt gran. No? Llavors, ho estem veient, crec, tots que hi ha una gran demanda d'enginyers
i de professionals que vulguin treballar en la transició energètica, no? Sigui en el món de la recerca, en el món de la indústria, en el món dels operadors, hi ha moltíssima necessitat. I per tant, això, bueno, crec que és una bona notícia també pels estudiants i pels que estem en el món de la investigació. Doncs bé, començarem la introducció en el sistema elèctric. He posat bastantes transparències aquí, després també puc compartir la presentació, encara que no entraré a fons amb totes elles. Algunes les faré una mica més ràpid, altres les parlaré doncs, amb més detall. Primer que tot, dir-vos que, clar, es parla sempre dels sistemes energètics del trilema, no? Nosaltres volem que la xarxa, per una banda, sigui sostenible, no? Que sigui verda. Quan dic volem és que la majoria de la societat ho vol així, no? Al final, els que prenen decisions a nivell dels diferents països i d'Europa doncs, estan d'acord en que això ho hem de fer així, no? Suposo que hi ha algú que no ho vol, però vaja, la majoria doncs, sí que volem un sistema energètic que sigui sostenible i que sigui net. Per tant, això és un dels vèrtexs que té aquest triangle, no? L'altre volem és que també que sigui segur, que el sistema elèctric funcioni bé, no? Que tingui una bona qualitat de l'energia. I a més també volem que sigui econòmic, no? Que tingui un cost baix i que l'energia estigui disponible per tothom, no? Que s'elimini o redueixi el màxim possible també la pobresa energètica, no? O sigui, hi hagi un cost que permeti que tothom tingui accés a l'energia. Nosaltres al final el que volem és aconseguir els tres objectius, no? I a vegades es diu o es deia que aconseguir dos d'aquests era relativament possible, però que aconseguir els tres doncs, era més difícil, no? O sigui que podies tenir un sistema que fos verd i que fos econòmic, però que llavors tindria poca seguretat del subministre, no? Si aconseguim aquests dos vèrtexs, el tercer podia ser més difícil. I és veritat, pot ser difícil, però no impossible. O que si el volíem que fos sostenible i amb bona seguretat del subministre, llavors seria car. O que si volíem que fos econòmic i que tingués bona qualitat del subministre, llavors no seria sostenible. Doncs, bueno, hi havia aquestes qüestions, no? I aquest crec que és un exemple simple que segurament heu sentit abans, això del trilema, però bueno, que crec que ens ajuda a reflexionar sobre la foto general de lo que estem plantejant. D'acord? Llavors, el sistema elèctric tradicional era així, no? Nosaltres fèiem la generació a les plantes de generació, normalment de gran escala, i després la potència anava, podríem dir, de dalt cap a baix, no? De la generació fins a la demanda i l'anàvem distribuint. I això és una cosa que era així en el passat. Ja no diem avui, això era així en el passat. Ara això ja no és així i en el futur encara ho serà menys. El que tenim és una transformació total on hi ha molts més nous elements a la xarxa. Aquests nous elements són la generació renovable que està instal·lada tant en grans centrals com en centrals petites, estem veient les dues coses, no? Grans centrals que poden estar connectades a nivells de transmissió o centrals més distribuïdes que poden estar connectades a la xarxa de distribució o inclús estar connectades amb els autoconsumidors que podem tenir, d'acord? I que tenen, doncs, o que tenim la fotovoltaica instal·lada, no? A casa nostra, no? Veiem la generació a tots els nivells. I també veiem, doncs, que hi ha l'emmagatzematge d'energia, el vehicle elèctric, noves càrregues, també tenim convertidors a la xarxa, d'acord? I per tant, el sistema ja ha canviat, tenim moltes més coses. I això a vegades també es veu en figures d'aquest estil, no? Que com era abans la cosa, com és ara. Ara tenim un sistema amb molts més elements que fan moltes més coses i això és interessant, no? Ens dona molts més graus de llibertat. També ens complica, no? Com controlar, com supervisar aquest sistema elèctric és més complicat potser del que era abans, però bueno, això no hauria de ser un problema, no? A nivell d'estructura del sistema sabem que tenim diferents possibles freqüències, voltatges. Nosaltres típicament tenim la freqüència de 50 Hz. En el cas d'Europa tenim diferents zones síncrones que funcionen totes elles de la mateixa freqüència nominal, però que la freqüència puntualment pot ser diferent, no? Tenim la zona d'Europa continental o Gran Bretanya, Irlanda, el sistema nòrdic, bàltic, d'acord? I tenim diferents sistemes que poden estar interconnectats entre ells. D'acord? Aquesta interconnexió la veiem amb aquest exemple de figura, que on només es veu la xarxa de molt alta tensió, no? La xarxa de transport. I en aquesta xarxa és interessant que veieu també aquestes línies de color lila, que són connexions en corrent contínua que tenim en el sistema elèctric. Veieu la que us comentava abans, no? Entre a prop de Sagunt, crec, i Mallorca, doncs que és una línia en contínua. I tot això ho estic ensenyant també perquè quan parlem d'integració de renovables de manera massiva, tot aquest mapa que esteu veient ara a la pantalla serà molt important. D'acord? Si volem nosaltres posar un, per exemple, eòlic en el mar, en certs llocs, doncs haurem de pensar que tot això ha d'arribar als centres de consum i per això
necessitem que la xarxa sigui capaç de fer-ho, no? Per això posem aquest èmfasi en la xarxa elèctrica. A part, tenim el concepte de smart grids, no? De xarxes intel·ligents, no? I parlem tots de xarxes intel·ligents i de mica en mica anem fent que la xarxa sigui més i més intel·ligent, no? I és una cosa important, no? Si tenim molta generació, molt distribuïda, tenim una xarxa que està limitada i tenim moltes noves càrregues, que també parlarem, no? Tot això s'ha de controlar de manera adient i el paradigma de la xarxa intel·ligent és útil en aquest sentit. Després s'ha de veure això exactament què vol dir, com es fa en els casos concrets, però sí que és interessant veure que ara podem fer una xarxa de manera diferent a com es va fer en el segle XIX, no? Com quan es va començar a electrificar el món. Ara podem fer més coses, podem mesurar més coses i controlar més coses. En aquest context, hi ha alguna de les preguntes que ens anem fent, no? I és de com ha d'evolucionar les xarxes i temes que parlem molt a la nostra comunitat elèctrica, no? De si hem de fer microxarxes o superxarxes. I la realitat és que estem una mica avançant en les dues direccions, no? Per una banda, estem fent grans plantes renovables que reemplacen les grans plantes tèrmiques de manera progressiva, no? I anem dient, ara hem de tancar les nuclears, les centrals de carbó, i podem fer grans plantes eòliques i solars, de centenars de megawatts o inclús de milers de megawatts. S'estan fent ja a Europa i s'han fet els últims anys. D'acord? Això és un dels conceptes que pot tenir més o menys oposició social i també tenim un debat social interessant respecte a aquestes plantes, no? Especialment la solar, crec que és un tema de debat, un tema de debat i no és fàcil la solució i també requereix de punts de vista, a part de l'enginyeria, no? També de les ciències socials, no? I de la integració al territori, no? I de com fer totes aquestes coses apropiadament. Però més enllà d'això, que no és un tema que jo us pugui, no és el meu tema, sí que la realitat és que ja estem fent, no? Grans plantes renovables i a nivell tècnic funcionen molt bé. Però no només estem fent grans plantes renovables, estem fent també petites plantes renovables molt a prop d'on tenim el consum, integrades en el consum, com els autoconsumidors, microxarxes, etc. I en aquest cas, estem integrant moltes vegades amb emmagatzematge d'energia, estem integrant la generació renovable amb la demanda que estem cobrint. Val? I això ens planteja una pregunta que també surt aquí, que si hem de tenir la generació allà on està el millor recurs o hem de tenir la generació a prop d'on està la demanda. D'acord? Segurament hem de tenir la generació a tot arreu, no? En els dos llocs, però és una pregunta que ens podem fer. Si la tenim on està el millor recurs, després el que necessitem és tenir més xarxa, tenir capacitat d'interconnectar tot això. Si la tenim prop de la demanda, el que necessitarem típicament és emmagatzematge. D'acord? Llavors, aquí hi ha també una qüestió oberta i una variació molt ràpida dels costos de l'emmagatzematge d'energia i estem veient com això va canviant una mica l'equilibri, no? entre emmagatzematge o xarxa. No? Al final són dos conceptes que poden donar uns serveis equivalents, podríem dir. Alguns conceptes relacionats amb això que s'estan veient, per exemple, a gran escala, són a Europa les illes energètiques. Aquest és el cas de Bornholm, a Dinamarca, on hi ha un projecte de convertir aquesta illa en una illa energètica, on la illa té una certa demanda, però seria com un hub energètic on es connectarien grans parcs eòlics i es produiria hidrogen a gran escala i seria com un hub energètic. No? Això és un projecte que ja s'està fent. En aquesta dècada a Dinamarca tenen previst que això estigui funcionant. Vull dir que no és només una figura en un PowerPoint. És un projecte que estan impulsant i que probablement en 4 o 5 anys s'aniran veient les primeres fases del projecte. I en aquest sentit tenim projectes a Europa, sobretot en el Mar del Nord, al Mediterrani tenim algunes dificultats més pel tema de la profunditat del mar, d'instal·lar de manera massiva eòlica marina i després de portar la xarxa allà on no n'hi ha. Llavors, quan hem d'anar al mar i tenim cables submarins de gran distància, hem d'utilitzar la tecnologia de la corrent contínua, el que anomenaria HVDC en aquesta presentació, i llavors es crea una xarxa marina basada en corrent contínua per interconnectar tots aquests grans parcs eòlics marins. Val? I això ens porta un altre concepte, jo estic de moment parlant només de xarxes, que serien aquestes superxarxes, no? Que realment no sabem si això arribarà a passar mai, tampoc sabem si això és la solució, perquè abans parlava que s'està avançant en diferents direccions, però si portes el pensament a l'extrem, podries fer una xarxa intercontinental, no? I interconnectar grans quantitats de potència a tot el món. I això et faria possible que poguessis tenir solar les 24 hores del dia.
O sigui, això és una cosa que per motius obvis no és possible, però si tens la xarxa connectada a nivell internacional prou bé, doncs sí que podries tenir fotovoltaica les 24 hores del dia, no? Això requeriria unes grans inversions, infraestructures de transmissió de potència que són una opció, però que no necessàriament han de ser la resposta. Jo ho plantejo aquí una mica com a escenaris possibles. I això s'està estudiant a tot el món. Hi ha molta gent doncs, que està treballant en aquesta direcció. Val? Això una mica per ubicar una mica el sistema elèctric. No? Què és? Quines tendències hi ha relacionades amb la temàtica que estem parlant avui? També parlar una mica de la situació amb renovables. No? Aquí he agafat algunes informacions de les directives europees. Bàsicament, pel 2022, l'objectiu del 2030 es va pujar fins al 45%. I això s'ha fet, i això, no comentaré ara tots els punts, però el que sí que vull comentar és que una cosa bona que ha passat a Europa és que hi havia uns objectius d'aconseguir penetració de renovables i els objectius s'han superat. I llavors, al superar-se els objectius, s'han hagut d'actualitzar les directives i incrementar, ser més ambiciosos en els objectius. Val? Vull dir que no és que diguem volem una penetració de renovables i diguem que la volem i després ningú fa res per aconseguir-la, sinó que sí que s'està verificant i sí que s'estan aconseguint els objectius. O sigui que són objectius realistes. No? I els més propers estem parlant pel 2030, 45%, que és una xifra, podríem dir, bastant rellevant. I més enllà, molt més. Llavors estem en una situació on tot això ja està passant. Si ens mirem les capacitats instal·lades que tenim ara mateix, aquí poso algunes xifres, com deia abans no comentaré tot en detall, però perquè ho tingueu, que estan obtingudes de l'agència d'Irena, doncs que ja tenim una capacitat instal·lada al món molt gran, no? De més de 3.000 gigawatts de renovables. D'acord? I si ho mirem una mica en percentatge, encara la predominant segueix sent la hidràulica, perquè bueno, ja anava amb avantatge, no? Perquè ja hi havia molta hidràulica instal·lada abans de començar, podríem dir, la integració de solar i d'eòlica, però veieu que els percentatges de solar i eòlica són semblants a nivell internacional i són ja molt importants. Això és a nivell de capacitat, això és potència instal·lada. Això no vol dir necessàriament que això estigui generant, però és potència instal·lada que tenim. D'acord? I veiem una mica les tendències, també en els darrers anys, que són totalment doncs, creixents. Cada any estem instal·lant més i més renovables. O sigui, és una cosa que s'està fent a nivell internacional de manera important. Abans parlàvem, jo recordo quan jo estudiava, es parlava de les eòliques solar com a energies alternatives. Ara podríem dir les que són alternatives són les altres. No? O sigui, tot el negoci que s'està fent de generació és amb solar i eòlica, quasi tot el nou que s'instal·la és així, i de tant en tant s'instal·la alguna altra cosa, i per tant les alternatives, podríem dir, són les altres fonts de generació ara mateix. Val? Això és una mica com està per regions. Veiem que a Europa doncs, tenim aquest 21% de promig, que és més elevat en alguns països d'Europa. I després també es vol parlar d'energia. No? Una cosa és la capacitat instal·lada, l'altra és l'energia que genera al final de l'any. I els dos números a vegades poden ser diferents. Perquè sabem que les renovables, algunes d'elles, la solar i l'eòlica, són variables i no sempre estan generant al màxim. Val? Llavors aquí veiem una mica l'energia generada que tenim i també una mica doncs, que la major ara el percentatge d'hidro és més gran perquè la hidro al final, si tens aigua, doncs, pots generar sense problemes. En canvi, la solar i l'eòlica doncs, és més petit, no? I això és un dels reptes que després parlarem. D'acord? Però seguim veient que la tendència, també per generació feta, doncs, segueix sent creixent de manera clara. Veiem les mateixes dades aquí amb una taula, però vaja, una mica per confirmar el que us estava comentant. I ara sí que voldria anar a parlar ja d'aquests diferents passos que us comentava abans. D'acord? Tenim, podríem dir, doncs, anem a plantejar-nos no, si podríem aconseguir que la xarxa fos 100% renovable o amb emissions, podríem dir, quasi zero. Anem a veure quins passos hauríem de seguir per estudiar això. No? El primer que us diria és els costos. No? El primer que hem de fer és mirar, bueno, això pot ser, això ens ho podem permetre, ho podem pagar. I llavors aquí tenim algunes informacions dels costos. No? Aquí veiem la tendència en els darrers anys, per exemple, comparant els costos. Que aquest cost, fixeu-vos, no és per capacitat instal·lada, és per quilowatt-hora generat. És el que em costa, el que anomenem el Levelized Cost of Energy, en anglès, l'LCOE, és el que ens costa, amb una tecnologia determinada, generar un quilowatt-hora d'energia. Vale? Aquí ja estem tenint en compte la variabilitat i tot això, ja ho estem penalitzant. Si mirem el que ens costa això, veiem que, per exemple, la solar fotovoltaica ha passat de 0,4 al 2010, està ara per sota de 0,1. Fixeu-vos on està. En canvi, el cost
de generar amb combustibles fòssils, en aquest cas amb gas. Fixeu-vos doncs, que ha anat variant així, i el 2021 i 2022 doncs, ja està molt per sobre el cost de la solar. Vale? Si ens mirem els costos de totes les renovables, veiem una mica on estem. Aquest rang que veiem aquí és el rang dels combustibles fòssils, de carbó, de petroli, de gas, i les renovables veiem on estaven i on estan del 2010 al 2021. Com que tenim el cost per produir un quilowatt-hora, l'LCOE, fixeu-vos que hi ha diferents punts per la mateixa tecnologia. Aquests diferents punts es donen si instal·lem la mateixa tecnologia a diferents localitzacions. No? Per exemple, si instal·lem un parc fotovoltaic a Noruega, probablement estarem en aquest punt d'aquí dalt, que generar la mateixa quantitat d'energia ens costa molt més. No? I si això ho construïm a Algèria, doncs estarem aquí baix, no? On tenim una radiació molt més elevada i, per tant, la mateixa instal·lació solar fotovoltaica és molt més competitiva. Llavors, veiem que la tendència com ha baixat, com ha baixat, i en alguns casos estem per sota el rang dels combustibles fòssils. I aquests casos són la solar fotovoltaica i l'eòlica. Val? A la pàgina anterior us posava dades de fotovoltaica, però fixeu-vos que l'eòlica terrestre està per sota en cost per produir un quilowatt-hora. Ens costa 0,033 dòlars, que seria similar a l'euro, per quilowatt-hora. D'acord? O sigui, fixeu-vos que són costos que estan per sota dels preus de mercat que teníem abans de tenir tota aquesta crisi i aquest creixement tan gran del preu del mercat. O sigui, això serien 33, uns 30 euros o 40 euros, estaríem entre 30 i 40 euros, per megawatt hora. I sabeu que ara estem com amb un ordre de magnitud per sobre en els preus de mercat. Val? Per tant, podríem dir que si considerem els costos de capital que requereixen les renovables, que són la primera columna, i també considerem el factor de capacitat, que vol dir quina fracció del temps tenim aquesta potència disponible, al final podem calcular el cost de generar una unitat d'energia, un quilowatt hora. Fixeu-vos doncs, que hem tingut aquestes reduccions en aquests últims 11 anys i que tenim per moltes de les tecnologies uns costos molt competitius. Molt competitius. Per tant, la primera resposta que podríem donar d'aquest primer pas és que les renovables, sobretot la solar fotovoltaica i l'eòlica terrestre, inclús l'eòlica marina ara entra com a candidata, que els primers anys era més estava una mica fora, ha anat reduint els preus i també és competitiva, encara que l'eòlica terrestre segueix sent més econòmica. Per tant, incloent també aquest factor de capacitat, les renovables són competitives en cost. No? Però ens surten algunes preguntes. O sigui, aquest primer punt podríem dir que sense cap subsidi les renovables valen la pena en cost. El que ens preguntem aquí és que generació i demanda han de quadrar en tot el temps. No? I sabem que la solar i l'eòlica són variables. Nosaltres no podem decidir quan brillarà el sol o quan bufarà el vent. Podem predir-ho i predir-ho ens ajudarà a operar el sistema, però no ho podem controlar, no ho podem decidir. No? En canvi, hi ha altres renovables que sí que són flexibles, que sí que podem nosaltres controlar més, com la solar tèrmica, que té emmagatzematge d'energia, o la hidràulica, la biomassa, sí que les podem emmagatzemar, no? I gestionar. Llavors, la pregunta aquí és, primer teníem més variabilitat a la demanda i la generació la podíem controlar. Aquí estem veient una mica que la tendència ara va sent diferent, que una part molt important de la generació no la podem controlar. Llavors, ens hem de preguntar com fer tot això i com balancejar el sistema. No? I això és una mica el que estudiem en el segon pas. Diem, d'acord, les renovables són econòmiques, per tant, si les sabem gestionar, podem aconseguir aquest repte que estàvem plantejant, però no serà fàcil perquè, clar, el vent bufa quan bufa, la solar bufa quan bufa, i això com ho quadrem? Com fem que la generació i la demanda puguin ser iguals? D'acord? Llavors, bueno, tenim aquesta variabilitat, aquesta limitada predictibilitat, d'acord? I llavors doncs, hem d'estudiar algunes de les problemàtiques que es llisten aquí en aquesta pàgina. La primera és com balancejar la demanda i la generació, que ho veurem en aquest segon pas. No? Com aconseguir que la demanda i la generació quadrin en un context d'alta penetració de renovables. Una altra és que la freqüència de la xarxa, que ja és una cosa més elèctrica, però que també reflecteix aquest balanç d'alguna manera, també
hem d'evitar que la freqüència fluctuï massa i l'hem de poder controlar. I això ho veurem en aquest segon i tercer pas. I després també podem tenir coses relacionades amb els voltatges de la xarxa i els fluxos de potència de la xarxa, que ja seran més en el tercer pas. D'acord? Llavors, bàsicament, tenim un tema que quan ens varia molt la generació podem tenir coses com aquesta, doncs nosaltres hem de tenir en compte que la demanda també varia i ho hem de corregir. Val? Llavors, aquí volia una mica fer èmfasi en aquests conceptes clau que hi ha aquí. Si utilitzéssim només generació renovable variable i volguéssim cobrir la demanda, tota la demanda, sense pensar en canviar res de la demanda, no? La demanda és la que és, els usuaris no pensen en res de la xarxa i simplement connecten les seves càrregues quan ho necessiten, i la generació és només renovable de solar i eòlica, el que hauríem de fer és sobredimensionar molt la generació respecte a la demanda. O sigui, si la nostra demanda pic és, per exemple, de 30-40 gigawatts, com és el cas d'Espanya, doncs segurament hauríem d'instal·lar uns 500 gigawatts de capacitat de generació. I així podríem funcionar només, podríem funcionar d'aquesta manera. No? Això el que ens provocaria és que tinguéssim uns curtailments, com es diu aquí, no? Uns retalls de la potència generada molt grans, no? Perquè hi hauria moltes hores de l'any on hi hauria un excés molt gran de la generació que nosaltres no estaríem aprofitant. Val? Llavors, una solució més lògica que fer això, per una banda, un comentari que volia fer respecte a aquests retalls, a aquests curtailments, és que amb sistemes amb renovables, quan fas l'optimització i analitzes els temes tècnico-econòmics, és una cosa lògica de fer. Ara ho estem veient de tant en tant a les notícies, no? Que hem hagut de parar eòlica per uns temes de seguretat del subministre. No? I això cada vegada ho haurem de veure més. Perquè volem operar el sistema de forma estable. Si el sistema fos 100% renovables, aquests talls serien algú quotidià i no és dolent. Simplement és que, com que tu has dimensionat un sistema amb un excedent de generació, doncs després l'has de gestionar. I part de l'energia l'hauràs de llançar, podríem dir. Però, clar, això no és l'única solució, retallar, llançar energia renovable, que sona una mica provocador ara mateix, però és una de les solucions millor. Una de les millors coses que pots fer amb l'accés de renovables és llançar-lo. Però no és l'únic que pots fer. No? També pots, una és utilitzar renovables que siguin més flexibles i que et permetin gestionar el sistema, com la hidràulica, la solar tèrmica i la biomassa. I aquestes veurem ara algun cas, quan són interessants de ser utilitzades. Hi ha l'opció d'utilitzar emmagatzematge d'energia, que és molt interessant també, però potser no cal pensar que hem d'emmagatzemar tots els excedents. O sigui, hem d'emmagatzemar energia en la quantitat que sigui òptima, però no vol dir tots els excedents. D'acord? Si llancem algun excedent, doncs ens sortirà més econòmic el sistema, perquè les bateries no ens les regalarà ningú, no? I tenen un cost. Per tant, doncs, les bateries ens ajudaran, però no són la solució, emmagatzemar-ho tot. La gestió de la demanda, en la meva opinió, és la gran revolució que hem de fer a la xarxa elèctrica. O sigui, tenir cada vegada més demanda gestionable i d'alguna manera invertir la lògica. O sigui, que abans era la demanda estava fixada i era variable i la generació s'adaptava, jo crec que hem d'avançar una mica en la direcció contrària, no? Que la generació serà variable perquè tenim les renovables i, per tant, la que s'ha d'adaptar és la demanda, no? Evidentment, amb oferint uns esquemes, no, retributius de costos i uns esquemes econòmics que siguin convenients pels usuaris que estiguin fent això. No? I després també utilitzar generació convencional. Si diem 100% renovables, evidentment vol dir que no podem utilitzar res, però amb estudis que han fet sí que veiem que 99% renovables realment surt molt més fàcil que 100%, no? Perquè potser hi ha uns minuts a l'any que si tens una central de gas la pots utilitzar, no? I uns minuts a l'any et reduiran potser costos que tindries si no amb bateries o d'una altra manera. O sobredimensionant, doncs, algunes plantes de renovables. Val? Llavors, aquí mostro els resultats d'alguns estudis que han fet, de veure com s'hauria de dimensionar. Això era un cas agafant sistemes de la mida de l'illa de Tenerife, per exemple, i fent simulacions de com es podria aconseguir una determinada penetració de renovables. En aquest cas, a baix hi ha com la penetració de renovables que hauríem d'aconseguir i aquesta penetració es defineix com la generació renovable dividit pel consum total d'energia durant un any. Val? Llavors, 50% vol dir que de l'energia consumida, el 50% s'ha generat a partir de renovables. Llavors, aquí es posa la quantitat de generació que s'hauria d'instal·lar de cada tecnologia
per poder arribar a uns determinats objectius. No? I veieu que quan són índexs baixos, normalment això està basat en fer una optimització econòmica, no? Trobar la solució més econòmica que aconsegueix aquests objectius. Veieu que quan tenim objectius baixos de penetració de renovable, el que ens diu és que amb la solar ho podem aconseguir. No? Llavors, amb les hores que hi ha sol, el cost baix que té aquesta solar ens permet doncs, pujar aquesta penetració de renovables. Quan hi ha que això és més gran, ens comença a entrar l'eòlica i l'eòlica és més convenient. No? I quan veieu que quan passem del 80 al 90%, s'observa una tendència exponencial a la capacitat a instal·lar. Per tant, per cobrir l'últim tant per cent, hem d'instal·lar molta més capacitat, perquè això vol dir que pel pitjor dia de l'any, on no hi havia sol i no hi havia vent, hem de seguir podent generar suficient per alimentar les càrregues. No? I això al final no té sentit, no? I anem a un sobredimensionat molt gran. Llavors, per evitar això, per exemple, si posem la solar tèrmica, que sabeu que és la solar termoelèctrica, que té un magatzematge d'energia amb sals foses a les pròpies centrals, aquesta per la majoria de percentatges no entra, perquè és massa cara, no? Val com 5 vegades el que val la solar fotovoltaica. Però, en canvi, quan ja ens passem cap al 80%, a l'últim tram sí que l'utilitzem perquè aquesta és la que ens dona la flexibilitat. Val? I estudis similars els podríem fer també amb hidràulica de bombeig, no? Per exemple, que és aquesta de color blau. Si posem hidràulica, en aquest cas tenim bombeig que ens permet recuperar excedents de la xarxa per pujar l'aigua cap a dalt, no? I ens dona més flexibilitat, doncs, bueno, veiem uns resultats similars. Val? Llavors, vindria a dir que en aquest segon punt, que aquesta variabilitat que té la generació renovable, doncs hem d'enfrontar-nos-hi, hem de veure com dissenyar el sistema, però que hi ha solucions i que aquestes solucions inclouen les solucions que podríem anomenar flexibles, siguin altres fonts de generació, sigui la demanda, sigui l'emmagatzematge, sigui no fer 100% de renovables, sinó 99% o 95%, però bueno, que pensem que aquest pas 2 es pot fer a un preu assumible. Llavors aniríem al tercer punt. En aquest punt 2 no hem considerat que el sistema elèctric tingui cap problema, però el que ens adonem quan nosaltres posem aquestes plantes de generació a diferents llocs de la xarxa és que la xarxa té problemes, d'acord? Per què té problemes? Pues perquè en alguns llocs no hi ha xarxa, no? Diem, doncs anem a posar eòlica marina, no? Ara estem parlant, en el cas de Catalunya, al Cap de Creus, no? Un gran parc allà a Maria, a la costa de València crec que també s'estan parlant opcions, no? I en general, no? Tot arreu doncs, es parla, no? De noves infraestructures de generació. Clar, el primer tema és que en alguns llocs no hi ha xarxa. O sigui, no és que la xarxa no pugui, sinó que no hi ha xarxa. Llavors haurem de portar la xarxa fins allà. No? És un repte i això també s'ha de pagar, no? I també s'ha de fer. O en alguns casos hi ha xarxa, però la xarxa no pot absorbir tota aquesta potència. O en alguns casos pot absorbir la potència, però tenim puntualment problemes de sobrecàrregues o problemes de variacions de voltatges, o tenim problemes d'estabilitat, que són els últims que veurem al pas 4 de la presentació. Val? Per tant, doncs, hem de millorar la xarxa i fer que tot això sigui possible. Això ho intento comentar ràpid perquè sé que no era l'objectiu principal avui, però sí que és important donar el missatge que aquesta transició cap al 100% renovables no és només un problema de la generació renovable, és un problema també de la capacitat que té el sistema elèctric de poder interconnectar tot això. Aquí veieu alguns exemples d'Alemanya, on s'han fet a Alemanya, s'han fet aquests tres corredors, s'estan fent aquests tres corredors d'HVDC de nord a sud, no? Molta generació disponible al nord, molta demanda en el sud, i llavors tot el sistema es balanceja i es fa aquesta transició energètica, doncs, un dels impactes més importants és l'impacte que té la xarxa elèctrica. No? I a Europa tenim aquests objectius. No? Parlem pel 2050 300 gigawatts en el mar. I com connectarem 300 gigawatts en el mar? Perquè us feu una idea, una línia d'aquestes HVDC que són de gran potència, típicament té a Europa un gigawatt o dos. Això vol dir que d'aquestes línies n'hem de fer 150 o 200 per tota Europa, no? En llocs on no hi ha xarxa, no? Pues, bueno, és un repte molt gran que s'ha de fer i la xarxa s'ha de transformar molt, no? Llavors, veiem molts mapes com aquest, amb transformacions que ha de tenir la xarxa i xarxes que han de ser en corrent contínua, i, bueno, i moltes oportunitats del que us deia abans, no? En el nostre cas, no? d'investigació i de treball amb nous conceptes que fins ara no existien en el sistema. I se m'està acabant el temps, vaig a l'últim punt, al punt 4, que diríem, un cop hem fet la xarxa, aquesta xarxa la tenim feta, la xarxa és capaç de balancejar tots aquests balanços de potència que tenim,
inclús en aquest cas podem tenir problemes addicionals perquè han fet una xarxa que està totalment basada en convertidors i és una xarxa de baixa inèrcia. No? Si la xarxa primera, més amb generadors, línies, càrregues, ara tenim una xarxa amb molts convertidors. I aquests convertidors, a diferència de les màquines síncrones, això és un exemple d'una central amb una turbina, això és un exemple d'una estació conversora de corrent contínua, d'HVDC, són potències potser del mateix ordre de magnitud, però fixeu-vos que són coses molt diferents. Llavors, aquestes solucions amb electrònica de potència tenen una inèrcia molt reduïda. No? Si la inèrcia que tenien abans els generadors de les turbines de gas com aquesta que estem veient, perdó, de turbina de vapor com la que estem veient, tenia una inèrcia d'uns 2 segons, el convertidor equivalent tindria una inèrcia d'uns 30 o 60 mil·lisegons. No? Per tant, estem perdent la inèrcia de les grans màquines. Val? I això, més que un problema, és un fet. No? Això és un fet. Jo no diria que sigui un problema. I diria el contrari. No? És una oportunitat. No? Tenim poca inèrcia, per tant, tenim un sistema elèctric nou, on els elements que estem posant tenen poca inèrcia, no? Siguin els grans convertidors que estava ensenyant, siguin els aerogeneradors perquè van connectats amb convertidors, sigui la solar fotovoltaica, sigui una bateria amb un convertidor, en tots els casos tenim poca inèrcia i això fa que haguem d'estudiar aquests nous sistemes. Si l'electrònica de potència la tenim a tot arreu, està molt bé, però té aquest repte de la inèrcia i també té un repte relacionat amb la poca capacitat de sobrecàrrega. Nosaltres, en els convertidors, no ens podem passar bàsicament del corrent nominal. Tenim un corrent màxim, el corrent nominal no ens podem passar d'aquest. No? En canvi, les màquines elèctriques tradicionals, els generadors síncrons, si durant alguns segons no, els sobrecarregàvem de manera significativa, no tenien cap problema. S'escalfaven una mica més, després ja refredaven i ja està. No? En canvi, en els convertidors no és així. Tenim un límit i aquest límit no el podem passar. Per altra banda, tenim un control que fa que aquest límit no el passem. O sigui, no cremarem un convertidor per sobrecorrent perquè el convertidor controla el seu propi corrent. O sigui, això no és el problema. Però el problema és que la resta de sistema estava pensat perquè hi hagués aquest corrent més important, que ara no hi haurà. I això, sobretot, té un impacte amb les proteccions elèctriques que té la xarxa. D'acord? I això, doncs, aquests límits, no? De la limitada inèrcia, de la limitada capacitat de sobrecàrrega que veieu aquí, ens plantegen doncs, molts reptes. Aquí potser he posat massa informació per poder discutir-ho tot avui, però bàsicament hi ha molts reptes en aquests nous sistemes elèctrics. I en aquests temes doncs, són coses que nosaltres estem estudiant. Que estem molt centrats en aquest punt 4, doncs, estudiant bueno, la xarxa elèctrica. Doncs, per exemple, com pot ser estable? No? Si tinc una xarxa amb convertidors per tot arreu, quins problemes tinc amb l'estabilitat? No? I com puc fer que els convertidors facin el que van fer els generadors síncrons i formin la xarxa i assegurin l'estabilitat del sistema. I per fer això doncs, utilitzem una sèrie de tècniques doncs, de modelització, d'anàlisi, de control, que no em dóna temps d'explicar en detall, però que també pels estudiants que esteu connectats són coses que ho estudien. No? En aquest cas seria combinar els mons de l'enginyeria elèctrica amb tots els temes també de dinàmica de sistemes i teoria de control i veure doncs, com analitzar aquests sistemes elèctrics moderns utilitzant aquestes eines disponibles. I bàsicament aquí intentem veure doncs, bueno, on estan els límits, fins a quin punt podem operar el sistema tenint aquests elements. No? A vegades posem un convertidor, l'anem fent gran, els generadors síncrons els anem fent petits i intentem entendre on estan els límits d'operació i quan podem realment eliminar aquests generadors síncrons. No? I és una cosa que podem fer. Tenim casos on estem fent sistemes on no hi ha absolutament cap generador síncron i el sistema pot funcionar sense cap problema. El que passa que funciona de manera diferent a com funcionava el sistema tradicional. Aquí poso un exemple també de càlculs de curtcircuit que abans mencionava. Quan tenim aquesta limitada contribució de curtcircuit dels convertidors, el problema de càlcul de curtcircuit és diferent i és un tema també que estem treballant i estem proposant noves solucions de com resoldre aquest problema. Podríem dir que coses que estaven en els llibres clàssics de sistemes elèctrics, com fer-les, doncs avui en dia doncs, ja no van bé i s'han de fer d'una altra manera. Però es poden fer i el sistema es pot protegir. Vull dir, tot això és possible. Simplement que no serveixen les tècniques que utilitzàvem doncs, fa més anys. També estem fent nous equivalents de xarxa. Potser alguns de vosaltres heu estudiat els equivalents de Thevenin, per exemple, no? Per fer un equivalent de xarxa, però si tenim aquests convertidors que s'aturen, doncs l'equivalent doncs, es farà de manera diferent.
I bé, amb tot això ja volia saltar cap a les conclusions per tenir temps de fer una discussió amb tots vosaltres, perquè crec que hauré respost poques de les preguntes que em fèieu, no?, quan estàvem preparant la presentació. Llavors crec que està interessant també tenir una bona discussió. Però bé, com a conclusions diria que els sistemes 100% renovables són possibles, però hi ha molts reptes que els podem dividir en aquests quatre passos que hem explicat. D'acord? El primer és el cost de les renovables. Les renovables són competitives o eren competitives abans d'aquesta crisi que estem tenint i ara encara ho són més, evidentment, perquè els preus dels combustibles fòssils estan pujant molt. El segon punt és que tenim aquesta variabilitat del recurs i la necessitat de balancejar el sistema i això fa doncs, que s'hagi de mirar, no? Doncs quan tenim generació, intentar adaptar la demanda, utilitzar emmagatzematge, utilitzar la generació flexible que tinguem, que tenim els límits de la xarxa elèctrica i que, per tant, hem de veure com la xarxa s'ha d'adaptar o ha de créixer per poder integrar totes aquestes renovables. Segurament, en funció del que es determina en els punts 1 i 2, la xarxa s'ha d'adaptar d'una manera o d'una altra, no? Si la nostra solució necessita eòlica marina, doncs haurem d'evolucionar la xarxa d'una manera diferent que si necessitem solar termoelèctrica. I finalment, el punt 4, que com deies, on nosaltres estem més centrats, hi ha molts reptes relacionats amb l'estabilitat i la protecció del sistema. El sistema ha canviat per la baixa inèrcia i per la poca capacitat de sobrecàrrega dels convertidors i s'estan treballant, no, en noves solucions perquè el sistema pugui funcionar. I ja està, com a comentari final, diria que aquesta transició energètica que estem parlant doncs, ofereix moltíssims reptes, moltíssimes oportunitats pels enginyers, no? pels estudiants i per tots, segurament tots els que estem aquí. I per tant, doncs, bueno, hem d'aprofitar aquesta oportunitat i ho hem de fer. No? Vull dir, una mica el resum que diria de la nostra perspectiva és que tot això és molt complicat, fer un sistema 100% basat en renovables, sense combustibles fòssils, sense nuclear, és molt complicat, però a la vegada és possible. I s'han de canviar moltes coses que es poden canviar. No? I per tant, hi ha molta feina a fer i aquesta feina principalment doncs, l'hem de fer els enginyers. No? Després ens han d'acompanyar, ens han d'ajudar doncs, gent, no? Professionals de molts sectors, no? I també doncs, posar tot l'entorn regulatori i econòmic necessari perquè tot això passi, però principalment és un repte relacionat amb l'enginyeria. I això és tot el que volia comentar. I ara, bueno, sí, gràcies per l'atenció i podem passar doncs, a la discussió. Gràcies. Molt bé. Nacho, fas tu la moderació. Sí. Sí, moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies per la presentació. Ha sigut molt clara. Bueno, la part tècnica, a mi, hem escapat que no som experts, però les idees bàsiques estan molt clares. Obrim el torn de pregunta. Tenim algunes. Per favor, si voleu fer alguna pregunta, alceu la mà. En el Google Meet teniu el símbol a mitjan. També donarem, si n'hi ha, donarem prioritats a preguntes d'estudiants perquè trenquen una miqueta el gel, ja que això està dirigit principalment per ells. Veig el moment que tinc la pregunta d'Antonio Pérez. Sí, gràcies. ¿Se me oye? Sí. Sí, sí, sí. Bueno, en primer lugar, felicitarte, Oriol, por la charla. Muy interesante y muy apropiada como en este ciclo, ¿no? Yo creo que ahora mi pregunta va un poco para enlazar tu charla con la que hubo la semana pasada sobre el tema de los minerales, ¿no? Y de un poco los recursos minerales. Has presentado unas gráficas en las que se analiza a partir de qué momento empieza a tener sentido utilizar energía fotovoltaica o eólica y, digamos, vemos que a partir de cuando va creciendo el porcentaje que queremos resolver, pues hay que pasar a una o a la otra. Entiendo que esos cálculos, pues la optimización que hacéis ahí, está hecha asumiendo que no cambia el coste de esa tecnología por el hecho de que tengas que aumentar su cantidad. Pero claro, eso entra un poco en contradicción con lo que nos decían la semana pasada sobre el tema de minerales, ¿no? Por ejemplo, en la fotovoltaica,
no sé si en la otra también, en la eólica, creo que afecta más a la fotovoltaica, el incremento que hay que hacer de inversión, pues, por la escasez de los minerales sería tan grande que supongo que aumentaría el coste de esa tecnología y la gráfica esa igual cambiaba, ¿no? No sé qué opinas sobre esto. Sí, sí, sí. Sí, gracias, Antonio. Es una pregunta muy relevante. Y es un punto de vista que es muy interesante de tener en cuenta y que no es algo que nosotros estemos considerando, ¿no? Esto yo entiendo que se consideraría, sería muy importante que hiciéramos un estudio a nivel global, ¿no? Aquí fíjate que esto estamos cogiendo el ejemplo de Tenerife, entonces la potencia al final que vamos a instalar o lo que sea, pues era de pequeña en comparación a todo lo que hay en el mundo, ¿no? Pero si, como bien comentabas, te imaginas que lo mismo lo estamos haciendo en todo el mundo, se puede producir, hay una cuestión relacionada con esta demanda, ¿no? Y cómo escala todo esto. Entonces, primero decir que no lo tenemos en cuenta ahora mismo, que sí que estaríamos abiertos también a colaborar. No lo tenemos en cuenta porque también es un tema que no sabemos mucho, pero sí que estaríamos interesados en integrar estos factores. Lo que pasa es que yo tengo una duda y también otra contradicción quizás. Claro, para un ingeniero, cuando la tecnología que desarrolla y en la que trabaja se habla de que puede haber un problema de escasez de materiales y tal, es que es un éxito tremendo, ¿no? Es que significa que esa tecnología realmente pues, está triunfando, ¿no? Se va a utilizar de forma generalizada y esto se utilizará tanto que habrá un problema, ¿no? Entonces, porque típicamente lo que se habla es que al principio el coste es muy elevado, ¿no? De cualquier tecnología, el coste está más en el I+D que se tenía que hacer, ¿no? El coste es elevadísimo de los primeros aerogeneradores que se hicieron. Después, cuando se van haciendo más, el coste se va reduciendo, ¿no? Porque se van automatizando los procesos, ¿no? Se van reduciendo el coste de fabricación. Y lo ideal para la tecnología es que el coste sea el coste de los materiales, ¿no? Esto significa que todo lo otro ya está funcionando perfecto y que el único coste que hay está en los materiales. Entonces, claro, los materiales que se utilizan, claro, yo es un tema que sí que, o sea, sí que veo lógico lo que comentas, pero no estoy seguro que esto vaya a ser un problema para las renovables. Entiendo que lo más sensible, y me puedo equivocar mucho porque no hablo de algo que yo trabaje, pero también un poco más como debate abierto que estamos empezando. Yo entiendo que en la eólica el material más sensible sería seguramente los imanes de los generadores, pero igual me equivoco y hay otros, ¿eh? Si me equivoco, perdonadme. Pero por ejemplo, un caso sería el imán de los generadores, ¿no? Que en las tecnologías más utilizadas para eólica marina, sobre todo, se hacen generadores con imán permanente, ¿no? Y sí que se ha visto que ha habido una cierta especulación también en algunas partes del mundo, ¿no? En Asia, donde han subido de golpe muchísimo los precios de los imanes y entonces ha revolucionado un poco cosas, pues han vuelto a caer, ¿no? Y hay una cierta volatilidad en esto que al final tiene que ver también con la limitación de los materiales y tal. Entonces, sí que es un tema creo muy serio que hay que tener en cuenta. Lo que pasa es que también hay alternativas, ¿no? Y se pueden hacer generadores sin imanes también, aunque tengan quizás una eficiencia un poco peor, se pueden hacer generaciones también sin imanes permanentes, ¿no? En este caso se podría solucionar. Quizás también hay limitaciones en otros materiales, ¿eh? De los aerogeneradores, seguro que las hay. Y sí que estoy de acuerdo que es un problema importante, pero... Y por supuesto hay que abordar, pero no sé... Pero vaya, no puedo dar tampoco una opinión contundente en esto porque no conozco ahora mismo o no hemos hecho un estudio o no conozco otros estudios donde se haga una proyección de la eólica a instalar en todo el mundo para llegar al 100% en todo el mundo, ver cuántas máquinas harían falta, cuántas toneladas de cada material y ver si esto es viable o no lo es. Supongo que hay gente que lo está estudiando y por eso no quería yo decir nada porque no lo sé. Pero bueno, es un punto de vista interesante. Sí, bueno, yo es que no soy experto y ya lo dejo para dar paso a otras personas, pero por lo que dijo el ponente la semana pasada, es que algunos minerales, si tuviéramos que pasar todo a renovables, él decía que tendrían que multiplicarse su producción
por cifras que no son creíbles, del orden de varios órdenes de magnitud, ¿no? Y entonces, claro, supongo que eso introduciría mucha presión en eso, sí, eso es cierto, yo lo desconozco, ¿no? Pero sí que me parecía interesante relacionarlo con esto. No, no, sí, es un comentario interesante, pero bueno, no puedo dar una respuesta contundente, pero creo que sí, que, o sea, no veo cuál es el elemento que sea tan crítico en los aerogeneradores o en la solar, no sé, no, pero bueno, si hubo un experto de estos temas, pues nada, no, tampoco. Gracias. Sí. Gràcies, Antonio. Gràcies, Oriol. Passem la paraula a Héctor Beltrán. Sí, molt bones, Oriol. Jo crec que, per tornar un poc al que comentava el company Antonio, el discurs venia molt relacionat sobretot amb les bateries i l'ús de minerals per a bateries. El cobalt, el liti, el manganès, el coure, que es gasta en bateries també. Sí. I sí que és veritat que l'ús de coure seria intensiu no només en bateries, sinó també en electrificar tot el que hem d'electrificar, no? Sí. Jo volia preguntar primer dues preguntes que faré ara i després en faré dues més tècniques de la teva presentació. Sí. Les dues primeres van un poc relacionades també amb el tema de part, no? De l'energia global. En la teva diapositiva 25 has dit que la generació renovable actual està al voltant dels 7.000 terawatts hora. Entenc que això és anual. Clar, això són 7.000 terawatts hora d'un total d'energia primària que s'està consumint en el planeta 150.000 terawatts hora. Clar, estem molt lluny. Des d'aquest punt de vista, les renovables poden arribar a ser... El sistema elèctric pot arribar a ser un 100% renovable? Pense que ho has contestat molt bé i possiblement estic d'acord amb tu. Jo no soc tan optimista, pot ser del 100%, però estic clar que un 90% llarg per cent, segur que hem d'anar cap ahir, no ens queda una altra. Ara, més enllà del sistema elèctric, és que clar, n'hi ha que electrificar moltes coses els propers anys. Aleshores, n'hi ha que instal·lar molta renovable. Tu saps d'algun estudi que diga quina potencialitat tenen les renovables al planeta, de nivells d'instal·lació que es pot arribar a assolir en fotovoltaica i eòlica? Això seria la primera. I la segona és a la diapositiva 37, on parles dels curtailments, si hi ha molta penetració de renovables, les deies que els curtailments doncs, no són bons, en certa manera, però i que hi hauria energia que en tot cas caldria tirar-la, no? O parar producció. Clar, ahí és on està tota la indústria de l'hidrogen verd aquesta, no? Intentant vendre com que això seria la joia, no? per a produir hidrogen. Tu què en penses de l'hidrogen? Ens pots comentar alguna cosa? Tens alguna opinió? Això serien les dues coses. Sí. Bueno, sí, preguntes molt difícils totes elles. Sí. O sigui, al final és una opinió. Sí, no, i tant. No, i és molt interessant parlar-ne. El que insisteixo, que us dono opinions i com un tema de debat. El primer tema que has comentat respecte a la pregunta anterior de les bateries, sí que estic d'acord que amb les bateries hi ha una limitació més clara. El que, si et fixes com he plantejat la presentació, per mi les bateries no tenen un paper d'actor principal, diria aquí, en aquesta transició. O sigui, les bateries poden ajudar, però per mi crec que la gestió de la demanda pot ser molt més important que l'emmagatzematge. Inclús l'emmagatzematge no necessàriament ha de ser en bateries, no? Vull dir, la hidràulica de bombeig, per exemple, segurament ara mateix és una opció millor, no? Però bueno, sí que està bé si tenim bateries o bateries de segona vida dels vehicles, utilitzar-les i tal, però sí que estic d'acord també que hi ha una limitació potser també gran en quant a la capacitat que tenim de fabricar aquestes bateries. Però jo no sóc una... O sigui, la meva opinió no és que la solució de la variabilitat de les renovables estigui a les bateries. O sigui, les bateries siguin la principal solució. Crec que poden ajudar, però no són la principal solució. Per tant, no preveuria que hi hagin unes grans... uns desenvolupaments en bateries que puguin acabar les matèries primes. Almenys per la xarxa elèctrica. Pot ser que hi ha altres usos de les bateries, potser vehicles elèctrics i tal, potser sí que poden accelerar més això, no? Això és algun comentari respecte a les bateries. Per contestar una mica, seguint un ordre del que estic dient, el que deies de l'hidrogen potser té una mica a veure, no? Clar, podem tenir... O sigui, l'hidrogen, aquí d'alguna manera l'hidrogen estava considerat o com a gestió de la demanda o com a emmagatzematge, no?
O sigui, la meva opinió és que, bueno, que el que tenim amb l'hidrogen és que sabem, per les dades que tenim nosaltres, fa uns dies ara estàvem parlant amb altres companys, que potser l'eficiència de la transformació d'electricitat en hidrogen, potser estem parlant del 60 i alguna per cent, no? Sí, i això si no el volem tornar a convertir en electricitat, baixa un 25. Exacte, exacte. Llavors, en aplicacions on tu necessites hidrogen igualment, no? Tens processos industrials que requereixen hidrogen, dius, vale, doncs aquest el puc utilitzar, no? I podria intentar integrar-lo a la xarxa i que això em doni una certa capacitat de gestió de la demanda, encara que també sabem, quan parlem amb gent del sector de l'hidrogen, és que les expectatives que tenim els elèctrics d'utilitzar l'hidrogen com a algo variable, no, o sigui, que ens ajudi la xarxa, o sigui utilitzar-lo com a demanda gestionable, per l'hidrogen no li va gaire bé, perquè el que necessiten a l'hidrogen és que tenir una potència bastant constant per ser eficients i perquè durin els electrolitzadors i tot això, no? Llavors, el tema de l'hidrogen, o sigui, primer, pensant que l'hidrogen el necessites amb una càrrega industrial que l'has de produir igualment i que, per tant, connectar-ho a la xarxa amb una xarxa molt renovable pot tenir sentit. Jo això li veig sentit. Però com utilitzar-ho com una càrrega flexible, crec que seria molt interessant si es pogués, però no tinc clar que es pugui. És una cosa que volem estudiar i col·laborar amb gent també de química i així per entendre bé, no? Perquè, o sigui, elèctricament ens interessaria molt utilitzar l'hidrogen, com tu dius, per cobrir variacions que hi hagin de potència a la xarxa, però no estic segur que es pugui fer amb la tecnologia que tenim avui d'electrolitzadors. Però vaja, és un tema interessant. I després, com utilitzar la... De fet, ja ho has respost tu mateix, no? Utilitzar l'hidrogen com a emmagatzematge d'energia per tornar-lo a la xarxa, jo ho veig a nivell energètic, jo no ho veig de cap manera, no? Perquè, no sé, sempre serà molt millor utilitzar doncs, bateries, si tenim materials per fer-les, o utilitzar bombeig d'aigua, o utilitzar altres tècniques d'emmagatzematge d'energia que poden tenir rendiments molt millors, no? Però, perquè, clar, al final dius, en el sector de l'hidrogen s'utilitza una mica l'argument de, bueno, quan tingui un excés de renovables puc fer això. Però és que quan tingui un excés de renovables també puc fer altres coses. Vull dir, també puc bombejar aigua, també puc carregar una bateria, també puc connectar una demanda tèrmica gestionable d'una indústria o de moltes cases, no? Podem tenir el nostre termo que funcioni depenent de la xarxa i tal. Totes aquestes coses poden ser possibles, no? Llavors, jo diria que l'hidrogen, a veure, no sóc en absolut anti-hidrogen, i potser d'això que he dit ara pues, es pot... O sigui, crec que és una tecnologia molt interessant que ens pot aportar també moltes coses, que potser també ha de fer una evolució tecnològica i que potser s'aconsegueix que arribi a nivells també d'eficiència que siguin més elevats, no? Amb costos també més raonables. Però, vaja, jo crec que ara mateix és difícil que ens entri a l'equació l'hidrogen de manera significativa. Però és una... Excepte en els casos on tu l'hidrogen el necessites igualment, no? I relacionat amb l'hidrogen, un altre tema és que amb la mobilitat també hi ha un altre debat, no? I també es parla, no?, que si la mobilitat ha de ser elèctrica o ha de ser, doncs, amb hidrogen o el que sigui. Clar, ara mateix sembla ser que pels estudis que hi ha la mobilitat elèctrica doncs, ha de ser molt millor que amb hidrogen, però vaja, hi ha opinions per tot i potser si realment es crea una demanda d'hidrogen per electrificar tota la mobilitat, perquè l'hidrogen demostra ser la millor solució, llavors, clar, clarament, a nivell de xarxa, doncs, els electrolitzadors jugaran un paper cada vegada més important. I finalment, l'altra pregunta que em feies, perdoneu que m'allargui tant. Sí, la fotovoltaica i l'eòlica, si sí. Hi ha algun estudi, coneixes algun estudi que sí. Diga al món caben 10 terabats sí. De fotovoltaica i 6 d'eòlica, sí. Això saps d'algú que... Sí, jo he vist, o sigui, no recordo els números i de fet és interessant perquè en aquest tipus de presentació això seria molt convenient d'incloure-ho, no? També a la presentació. Tota aquesta dimensió que esteu preguntant vosaltres, de la limitació en el planeta de tot plegat, no? Sigui de material, sigui de recurs renovable i tal, és una consideració important que jo no he tingut en compte i que és algú
que intentaré buscar i afegir aquesta presentació perquè l'acaba de completar. Jo el que tinc la impressió, les coses que jo he vist d'algunes presentacions, el que no, ja et dic que no recordo els números amb precisió, però sí que he vist algun mapa dient doncs, que si agafes una part del món equivalent a un parell de països d'aquests grans que hi ha a Àfrica, si no em falla la memòria, amb aquella superfície en fotovoltaica ja podries cobrir tota la demanda que tens energètica del sistema elèctric del món. I això és el que recordo. El que passa que m'agradaria fer-ho més científic i donar una referència i un estudi concret, i és algo que buscaré per donar, no? Però crec que a nivell de, diguem, si la pregunta és possible cobrir tota la necessitat de demanda elèctrica present i futura pensant en mobilitat elèctrica que hi ha en el planeta només amb solar, fotovoltaica i eòlica en quant al recurs, jo la impressió que tinc i el que recordo que he vist és que sí, de sobres. Però insisteixo en que he de reconèixer també que no us ho puc demostrar amb un estudi doncs, ben documentat, no? Però és una cosa que buscaré, igual després us puc. Però, o sigui, és una bona pregunta, no et puc donar només una impressió personal, més que una resposta també contundent en això. No sé si teniu informació diferent, potser, o de que no hi ha prou, de que no hi ha prou radiació en el planeta perquè jo el que havia vist era que, fent uns números així, sí, que ens sobrava, diguem. Una altra cosa que sigui possible a nivell tècnic d'aprofitar tot aquest recurs, no? Correcte. Sí, hi ha algun estudi de la gent de sistemes, aquest Antonio Turiel treballa amb gent de sistemes, el que passa és que ells són molt negatius, són molt pessimistes i donen unes xifres molt, molt baixes. De fet, tan baixes que pràcticament estem a punt de superar-les. I treballen amb unes xifres que fa 3-4 anys que ja que mantenen les mateixes. I, vamos, en algun debat que vam tenir fa 3-4 anys amb Antonio Turiel, que ja va estar per la Universitat Jaume I, ja va sortir el tema de debat. I, clar, pensé que ahí estan molt equivocats. Era per si tu sabies alguna altra xifra. Ells parlen de que el planeta, per com està la xarxa i per on es pot instal·lar i per sostres disponibles i tal, cap vora 1,5 terawatts de fotovoltaica i vora 2, si no recordo malament, d'eòlica. Clar, són xifres molt, molt baixes, que pràcticament, com tu has marcat en la teva presentació, estem en 0,8 i 0,8 de cadascuna de les tecnologies. Per tant, Jo el que tinc l'opinió és que des d'un punt de vista purament de recurs, agafant mapes eòlics solars del món, per mi anem sobradíssims. Després, si dius ara, anem a entrar en consideracions socials, ambientals, de protecció del territori, de dir, doncs, totes aquestes zones queden excloses perquè són zones protegides, no? En aquestes zones hi ha un ús agrícola del terreny i tenim que fer el debat de si li hem de posar també usos energètics o no. Llavors, jo crec que la resposta a això depèn molt d'aquests posicionaments, no? De podem dir, i al final també aquí hi ha una pregunta potser com a societat, no? A vegades no és el que podem fer, sinó què és el que volem fer, no? O sigui, que jo tampoc ho tinc molt clar a vegades, que veus, si es vol fer un parc solar de 100 megawatts, tampoc m'agradaria que el posessin al meu poble, no? I de fet, vull dir, i així tots plegats, no? Llavors dius, clar, tenim una dimensió aquí social que també hem de dir si... O sigui, no és només dir si el territori és suficient, sinó dir si és que realment ho volem, no? Volem utilitzar el territori per això. I és també molt legítim dir, no? És que de la superfície que tenim, realment on puguem posar solar a gran escala potser és bastant limitada perquè potser ho hem de posar a llocs on no s'utilitzi per agricultura i no hi visqui gent i no vulguem impactar negativament aquesta societat que estan vivint allí i que de cop els envairàs tot de panells, no? Llavors, és clar, crec que hi ha... Suposo que en aquests estudis que es fan hi haurà uns coeficients que tindran en compte aquestes coses que suposo que els pots considerar d'una manera o d'una altra. I potser com a societat hem de prendre decisions de què volem, no? Si volem, perquè potser 100% renovables no necessàriament és el millor. Vull dir, potser podem tenir el 60 i tenir un sistema, unes centrals tèrmiques o nuclears, el que sigui, que funcionin i que així ens evitem potser haver de desplegar masses renovables, no? I tenir impactat el territori, no ho sé. O sigui, potser hi ha punts d'equilibri entre mig que també poden ser raonables. No ho sé. O sigui, jo la presentació l'orientava com que a nivell tècnic, a nivell d'enginyeria elèctrica,
com ho hauríem de fer, no? Una altra cosa és que ho vulguem fer o no ho vulguem fer. Això ja és una altra pregunta. Hi ha una altra mà alçada per ahir. Sí, Sixto, com vulguis. Sí, muchas gracias. Oriol, yo quería darte las gracias por la presentación tan interesante. Yo no soy ingeniero eléctrico, yo trabajo así más en el ámbito de energías electroquímicas para generar para hidrógeno y otras cosas. Y bueno, la idea de Europa no es de magnificar o extender mucho la capacidad de generación de hidrógeno con electricidad renovable. Yo entiendo que igual el principal objetivo es decarbonizar el sector productivo y bueno, procesos de petroquímicas, de transporte, pero igual a pequeña escala de automóvil, tratar de penetrar ahí con hidrógeno. Evidentemente, para la gran masa de digamos de necesidades energéticas eléctricas igual no está ahí, pero bueno, hay desde luego que en la Unión Europea hay muchísimo interés por desarrollar mucho la tecnología del hidrógeno, y en España también particularmente hay mucha actividad. Yo como digamos más ligado al ámbito de desarrollo de materiales para procesos de bueno, fotovoltaica, de tal. ¿Tú consideras que hay retos en el ámbito de los materiales que puedan hacer avanzar a la ingeniería más rápido en las necesidades en las que trabajáis vosotros? Y luego, por otro lado, una curiosidad, una pregunta diferente. Que a mí me llama la atención que, digamos, estando en el... Bueno, también era una cuestión que apareció en la charla de la semana pasada de Antonio Turiol, que teniendo tantas necesidades ahora de que penetre la renovable, ¿qué pasa con la industria de renovables? ¿Qué pasa con la industria eólica, que está en pérdidas, que con la industria fotovoltaica, que está todo en Asia, que no hay fotovoltaica en Europa? Vale, muchísimas gracias. Gracias, Sixto, por los comentarios. Sí, son dos temas importantes. Del primero, en respecto al hidrógeno, yo creo que, claro, estoy totalmente de acuerdo con lo que comentabas, ¿no? En Europa hay una, y en España, ¿no? Y en general, ¿no? Y diría en el mundo, ¿eh? Incluso también ves que en Norteamérica también están también por la labor. Y hay unos objetivos, ¿no? Muy ambiciosos de hidrógeno, ¿no? Entonces, yo seguramente lo que comentábamos antes está más quizás más a corto plazo, de decir, ahora mismo hay estas deficiencias, parece ser, hay estas dudas, no vemos que hoy en día el hidrógeno quizás sea la clave para... O sea, yo diría, entre el hidrógeno y las renovables, diría que para las renovables podemos llegar al porcentaje que queramos con hidrógeno y sin hidrógeno. O sea, las renovables del futuro no dependen del hidrógeno. Quizás es diferente al revés, ¿no? El hidrógeno sí que tiene mucho más sentido en un contexto con más renovables, ¿no? O sea, que de alguna forma el hidrógeno puede ir asociado como una tecnología que se desarrolla cuando se van desarrollando cada vez más renovables, hay más excedentes y hay más oportunidades. Entonces, hablando del hidrógeno, quería utilizar esta figura también de solo en 10 años, ¿no? Lo que ha bajado el coste de la solar fotovoltaica. Y claro, hidrógeno igual ahora podremos ser un poco más escépticos, ¿no? Con algún comentario que hemos hecho antes. Y quizás, claro, si hay una apuesta a nivel de todo el mundo, de expertos, de gente que están metidas en la tecnología, pues hay que confiar que esto se hace bien, ¿no? Igual que se hizo hace años con la eólica y la solar, que se apostó, se dieron subsidios, ¿no? Se apoyó el desarrollo de la industria y al final se consiguió reducir muchísimo los costes, ¿no? de estas tecnologías, y ahora que estamos viendo que esto valió la pena, ¿no? Y que al final se genera en eólica y en solar pues por debajo del coste de las fósiles. Entonces, quizás el hidrógeno tenemos también que confiar, ¿no? De alguna forma
en los desarrollos que puede haber a nivel tecnológico y que los costes se pueden reducir, la eficiencia se puede incrementar y que puede ser mucho más competitivo, ¿no?, el hidrógeno. Entonces, no te puedo contestar sobre tu pregunta de los materiales y de la parte más, digamos, de la electrólisis o las pilas de combustible y tal, sobre dónde están, digamos, los retos o los dónde se pueden producir los cambios más importantes. O sea, sí que veo de gente que están haciendo muchas cosas. Hoy es gente que habla de sistemas reversibles, ¿no? Que el mismo sistema pueda ser reversible y que sea un solo equipo, ¿no? No un electrolizador y una pila, y que esto pueda funcionar. Y me imagino que en la parte química pues hay muchísimo por hacer y muchísimo trabajo, pero no. La verdad, nosotros lo que intentamos es hablar con la gente de ingeniería química y intentar entender cómo nosotros lo que podemos controlar muy bien es el voltaje y la corriente, ¿no?, que entrarán en el electrolizador, y con esto hacer cosas en la red. Pero es más intentar entender cómo estudiar nosotros, ¿no?, o cómo se comporta eléctricamente un electrolizador, ¿no? Pero en la parte así, ¿dónde está la frontera, digamos, de conocimiento en el electrolizador? Pues no te lo puedo decir. Respecto a tu otro comentario, que de hecho algo tiene que ver de la industria, es verdad, y es algo a mí que me decepciona un poco de no ver ahora mismo un impulso tremendo, ¿no?, a los nuevos proyectos de generación renovable. O sea, se ve impulso, pero creo que se podría ver mucho más, ¿no? Es decir, vemos que los costes de la electricidad nos suben por las nubes y seguimos sin no sé, deberíamos tener ya todos los tejados ya con la solar fotovoltaica, ¿no? Más parques eólicos, más solar, ¿no? Y la industria está sufriendo, y se hablaba hace poco de fusiones de empresas que ha habido en el sector eólico y de incluso de despidos, ¿no? Y dices, ¿cómo puede ser que estén sufriendo por la crisis energética los que la tienen que solucionar, ¿no? Esto igual es una de las paradojas que a veces se dan. Yo supongo que son debidas a constantes de tiempo y de reacción que tienen estas compañías a los cambios y de la seguridad que pueden tener ellos en los precios que haya de la electricidad, digamos, a medio o largo plazo. Supongo que en un contexto así tan volátil es difícil tomar decisiones de estas empresas, ¿no? Me imagino. Pero claro, parece que lo lógico ahora sería que hubiera O sea, sí que ves que demanda de ingenieros hay muchísima por parte de todas estas empresas, y que sí que están con muchos nuevos proyectos, pero por otro lado ves que hay una situación pues financiera un poco complicada, ¿no? O sea, que se ven como son como víctimas y a la vez son la solución del problema. Entonces sí que comparto contigo la importancia de esto, ¿no? De qué pasa con la industria. A nivel de Europa seguimos teniendo mucha industria de eólica, y hay el reto de mantenerla y de potenciarla. Con la eólica marina, por ejemplo, en el caso de España es complicado, ¿no? Porque no hay desarrollo todavía, pero seguimos teniendo también industria. Y vaya, no sé, es muy importante esta dimensión que comentas. En el caso de la solar, efectivamente, ¿no? Lo que ha pasado con la solar, igual una de las explicaciones de esta reducción de precio está también igual en factores que son así socioeconómicos internacionales, ¿no? Quizás en China han llegado a producir por debajo del coste real, ¿no?, de la solar fotovoltaica, y sí que es un tema también preocupante, ¿no? O sea, competencias buenas si se hace de forma, digamos, si se hace bien por parte de todos, ¿no? Pero vaya, sí que es verdad, o sea, sí que estoy de acuerdo con que es un tema relevante, aunque yo lo que espero es que, no sé, que las empresas del sector de renovables pues sigan, o sea, no sé, se recuperen mucho más rápido que las otras, ¿no?, de estas crisis, y creo que es algo que es muy lógico que pase. Sí, sí. No te respondo, pero bueno, comento un poco más. Muchísimas gracias, Oriol. De nada, tío. Gracias, Sixto. Gracias, Oriol. El nuestro ponente ha de estar en una otra reunión de así 4 minutos, sino que tenim temps per alguna pregunta curteta, que veig que Héctor Beltrán insistís. Héctor, quan vulguis. Sí, per no deixar-los sense cap pregunta pel que és la presentació en si. Una breu. Dius que hi ha casos de sistemes que funcionen sense generadors síncrons, però són casos reals, Oriol? Hi ha algun sistema
treballant totalment sense generadors síncrons? Sí, a veure, amb sense generadors síncrons hi han sistemes o podríem dir subsistemes, no? O sigui, per exemple, t'imagines un... o sigui, subsistemes em refereixo a una xarxa d'alterna on no hi ha cap generador síncron, sí que n'hi ha. L'exemple serien, per exemple, aquests parcs eòlics que es connecten en corrent contínua. La corrent contínua d'alguna manera separa la xarxa alterna que hi ha al mar de la que hi ha a terra. I la xarxa alterna que hi ha al mar doncs funciona sense cap màquina síncrona, no? Seria un exemple potser una mica extrem, no? I després, a nivell de xarxes amb baixa tensió, més microxarxes o així, sí que hi ha diverses experiències, no? On s'ha treballat així. Encara que normalment també hi ha un generador dièsel i tal, més pel tema aquell de balanç d'energia que dèiem en el pas 2, diguem. Però també hi ha alguns casos que hi ha sense generador síncron. A sistemes grans, xarxes grans, més d'illes grans o països o així, no, encara no. I tampoc tenim clar que es produeixin, perquè segurament sempre quedarà alguna central hidràulica o alguna central de biomassa o solar tèrmica. Vull dir que potser això 100% electrònica de potència no necessàriament serà així. Mm-hmm. O sigui, 100% renovables és més probable que 100% electrònica de potència. Encara que 100% renovables, també estem comentant avui que no necessàriament és l'única opció i que hem de veure-ho, no? Molt bé, moltes gràcies. Pues, moltes gràcies, Oriol, i moltes gràcies a tota la gent per la vostra assistència. Vos recordem que tenen la pròxima xerrada d'este cicle d'ací 2 setmanes en Fernando Maestre de la Universitat d'Alacant. Mos parlarà un poquet sobre el canvi de paisatge i d'agricultura que esperem que tinguem així en Espanya arran al canvi climàtic. Moltes gràcies a tots i fins en una altra ocasió. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres i bueno, com he comentat abans, si al final del cicle voleu parlar algun dia així més informalment dels resultats, pues, estic a la vostra. Podem comentar-ho quan vulgueu. Molt bé. Gràcies, Oriol. Adéu. Gràcies. I adéu. Bon dia.